Just començar el partit, el Sant Esteve de Palautordera va iniciar la tanda de gols. El primer gol arribava en el minut 2. La situació adversa va motivar els locals a millorar el seu joc, tocant la pilota i pressionant al contrari. Al minut 32, l'esforç del Cardedeu donava l'empat perseguit pels jugadors durant tota la primera part. Després de clares ocasions de gol, arribava al punt dels locals. L'empat va servir per esperonar el Cardedeu en la segona part. Van sortir al camp amb un objectiu clar, la remuntada. La possessió de pilota va ser pels de casa en tota la segona part. Les jugades anaven cada cop més, seguides d'una clara ocasió de gol. Finalment, al minut 50, el segon gol dels locals sentenciava el maig amb una victòria merescuda dels de Cardedeu. Els visitants es van veure desbordats pels jocs del contrari, una situació que va saber aprofitar els locals per marcar el cop que els afirmava en la victòria. Un bonic 3-1 deixava en quarta posició de la classificació el Cardedeu amb 50 punts. Només un punt el separa del tercer de la taula, el Vilanova del Vallès.